que ens expliques. On anem? Nueva York, New York, Nova Welcome York... to New York, welcome to New York. Són exactament les 8 del matí i agafem Una ara... mica més d'hora, que no s'han Bueno, ja 10 minuts menys tard. Bueno, és igual, Més d'hora. I ens n'anem a Nova York. És la quarta vegada que hi aniré i aquesta vegada vaig per primera vegada amb l'Íñigo i amb la seva família, que ara doncs no hi són. Farem les 8 hores de viatge amb il·lusió. Il·lusió per dormir i per agafar forces. I ja està. See you there. Bye, bye. Itziar i Ivan. Hem aterrat! Delivi. Walking through a crowd, the village is aglow. Kaleidoscope of loud heartbeats undercoats. Everybody here wanted something more. Searching for a sound we hadn't heard before. And it said, welcome to New York. It's been waiting for you. Totes les habitacions a New York són minúscules, però està guai, la veritat. Davant tenim el Hard Rock Hotel, que és aquest d'aquí baix. Vistaques! O sigui, estem al mig de Times Square. Oh! Estic super emocionada! O sigui, molt emocionada. I l'hotel mola bastant, és bastant xulo. Ha arribat el moment d'anar a descobrir Nova York. És que no us explico lo que jo sento per aquesta ciutat. Jo he baixat del taxi i pràcticament em poso a plorar. O sigui, és increïble. Encara que és una mica dur perquè és la primera vegada que vinc sense el meu germà i se'm fa una mica estrany. Gerard, t'estimem, Gerard, t'estimem. I res, què, som-hi? Let's go. Welcome to New York, welcome to New York. It's been waiting for you, welcome to New York. Welcome to New York. It's a new soundtrack. I could dance to this beat. Forevermore. The lights are so bright, but they never blind me. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Tinc el cor super ple en aquests moments. Increïble. Fa fred, perquè hem sortit molt valents de l'hotel, en plan, no, i a la que ha baixat el sol, Cara de fred, cara de fred, No, sota de locos. i ara, of all places, hem acabat a l'Apple. Apple. Creus que hi ha més coses? No, hombre, más no, pero... When we first dropped our bags on apartment floors, took our broken hearts, put them in a drawer. Everybody here was someone else before, and you can want who you want. Boys and girls and girls, welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Segon dia a Nova York, aquest és el look-in del dia i ens n'anem a esmorzar, no sabem a on. Som-hi? Let's go. I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drawer at home, all alone, pushing 40 in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think twice about me, and maybe you're right to doubt me, but if you give me just one night, you're gonna see me in a new light. Ja hem passat al Hudson Yards i ens trobem a The Vessel, que és l'estructura aquesta tan xula d'aquí, que doncs, no hi pots pujar dalt perquè quan la van inaugurar al cap d'un temps la van haver de tancar perquè van haver-hi alguns casos de suïcidi. Aleshores ara el màxim que pots fer és entrar aquí dins. Impressionant. Beneath the moonlight, oh, I wanna take two, I wanna break through, I wanna know the real thing about you, so I can see you in a new light. Deuen ser. Take a ride up to Malibu, I just wanna sit. Està
estàvem passejant pel Highline i de cop mirem cap al Hudson River quan ja estàvem arribant cap a la zona del Meatpacking i veiem que hi ha una illa flotant verda i hem dit, què és això? Perquè, com si fos Futurama. Hem dit, doncs anem a buscar-ho. És nova del maig del 2021. Han decidit fer un parc a sobre el riu, allà està, flotant, i anem a veure'l, a veure què. What would it matter if your friends knew? Who cares what other people say anyway? Oh, we can go far from here and make a new world together, babe. 'Cause if you give me just one night, you're gonna see me in a new light. Yeah, if you give me just... Ara estem a la zona de Meatpacking District i és una de les meves preferides perquè, com veieu, canvia moltíssim el panorama. Són edificis baixets, de maons... To meet you underneath the moonlight. Oh, I wanna take two, I wanna break through, I wanna know the real thing about you. Ja hem agafat forces per seguir caminant. Del 48 i estem al 4. T'agrada caminar? No. Yeah, if you give me just one night, you're gonna see me in a new light. Hem entrat a dinar a Canal Street Market, que és un lloc on hi ha diferents paradetes, o de tacos, o italià, o ramen, i tu t'agafes el que vols i hi ha aquestes tauletes aquí. I If you give me just one night to meet you underneath the moonlight, what do I do with all this? What do I do with all this love that's running through my veins for you? What do I do with all this? What do I do with all this love that's running through my veins for you? tornem a ser a l'hotel, hem fet 20 quilòmetres i estàvem una mica rebentats, per lo qual hem dit, anem a descansar una estona i després ja sortirem un altre cop per sopar. I mireu això. De regal de Nadal li he regalat a l'Iñigo aquestes Dr. Martens, que són la cosa més xula que hi ha, i ara estem investigant una mica doncs, com posar la cera aquesta, que també m'han enxufat, perquè diu que les protegeix. I preparats un altre cop per tornar a marxar. Plou, segueix plovent. Esperem que demà, si us plau, no plogui gaire més. Estic rebentada, o sigui, realment estic molt cansada aquesta vegada, What do I do with all this? What do I do with all this love that's running through my veins for you? What do I do with all this? What do I do with all this? Tercer dia a Manhattan. Avui anem a fer un free tour. Ja sabeu, si heu vist els meus vlogs, que m'encanten els free tours, així que anem a veure què ens expliquen. Anem un altre cop cap a Lower Manhattan, però aquesta vegada anem a Financial District, a Wall Street, al Toro i tot això. Així que, let's go! Supremo, ¿sabes? Como lo grande, un montón de gente, es... Plou molt. Estem travessant-nos Manhattan sota la pluja. Qui no ha agafat paraigües? Nosaltres.
bueno, de ser. Acabem de dinar, són les 4:30 de la tarda més o menys. El dia, doncs bueno, ara pluja, ara no, ara engega, ara para. I la veritat que és una merda perquè hem travessat fins a Brooklyn, hem dinat al Grimaldi's, que és la millor pizzeria de Nova York, diuen. Estaven bones, però tampoc un festival, però bueno. I ara volíem creuar el pont de Brooklyn de tornada, però és que no es veu absolutament res de l'Skyline. Res de res. Mira, és que ara us ho ensenyo. Abbiamo un problema. Dove è il Brooklyn Bridge? Veieu aquesta cara? Aquesta és una cara de demacració. Hem fet ni més ni menys que 27 quilòmetres. 27. I els meus peus m'estan cridant, m'estan insultant, bueno, de tot. Demà, si no volen funcionar, jo els entenc realment. Són les 9:15 i hem decidit passar per un d'aquests delis que estan oberts 24 hores, tu entres, tens per fer-te amanides, tens per agafar-te de tot, d'acord? I també venen iogurts, venen fruita. És increïble, és un planasso, no ho tenim això, i estaria superbé que s'implantés. Doncs bé, què hem fet? Hem agafat fruiteta, un bol bastant important, amb moro per fruita, o sigui, no ho sabeu, i iogurts, 2 iogurts. Cadascú menjarà el seu iogurt. Uau, és que és increïble, això d'estar menjant fruita a New York City, perquè és que no saps que la trobes a faltar fins que la trobes a faltar, i això és una cosa que passa amb la fruita, i amb la fruita i amb la verdura. Perquè començo... Buah, la maduixa em crida. Està molt bona, eh?